Aquesta Setmana Santa l'accés motoritzat a Fontalba i Deió torna a estar regulat. La proposta es va impulsar l'any passat com a mesura per evitar la sobrefreqüentació i gràcies a la bona acceptació que va tenir el Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser i l'Ajuntament de Queralbs han decidit engegar de nou el projecte. En aquest sentit, entre els dies 15 i 18 d'abril, l'accés a Fontalba quedarà limitat a 60 vehicles amb reserva prèvia i un pagament de 5 euros al dia. Pel que fa d'allò de baix, l'aparcament estarà restringit a 44 places sense reserva prèvia i també amb un pagament de 5 euros. Si aconseguim limitar l'aforament al riu, l'aforament a dalt de Fontalba, on tenim hàbitats d'interès comunitari prioritaris i tenim assentaments arqueològics, doncs bé, en aquest sentit segur que també la millora serà substancial perquè no hi haurà tanta freqüentació, tant trepig, tanta compactació del terreny. Després del període de Setmana Santa, la regulació es tornarà a posar en funcionament des del 4 de juny fins a finals del mes d'octubre. I no afecta en cap cas els veïns de Queralbs, pagesos i ramaders de la zona. El Parc Natural no descarta la implementació de regulacions similars a altres punts de la comarca. Si veiem que funciona bé, potser ens plantejaríem altres zones com podien ser Collet de les Barraques, però en qualsevol cas sempre s'han de donar alternatives al visitant, s'han de donar alternatives perquè si no van aquí perquè ja està ple, puguin anar a altres zones. Llavors ara estem plantejant un projecte a nivell de tot el parc, de quines són les alternatives i de les diferents opcions que podem mostrar. L'objectiu no és prohibir l'accés als espais naturals, sinó restringir-lo perquè la sobrefreqüentació no afecti de manera irreversible l'entorn. És per això que es fa una crida a la responsabilitat, perquè el propòsit no és recaptar diners, el que es vol és preservar la natura i millorar la seguretat.